Molt bé, moltes gràcies. En primer lloc, dir-vos que em fa molta il·lusió ser aquí i que, com que m'han demanat que vagi al gra, intentaré no entretenir-me massa, però així tot sí que voldria fer una petita nota personal abans de començar la intervenció, perquè jo efectivament soc lingüista, segurament com molts de vosaltres, i va haver un moment que em vaig començar a interessar per la teoria política, perquè, com ha dit en Miquel, fa molts anys que treballo en temes de planificació i política lingüístiques, i això vol dir que vaig partir d'una base molt sòlida, la que van elaborar els primers teòrics de la planificació lingüística als anys 80, però que també he viscut uns canvis molt importants a les nostres societats. Sí, així? Millor sí. I, per exemple, en tots aquests anys, en aquests 20 anys, hi ha moltes coses que han canviat. Han canviat les necessitats comunicatives que té la nostra població, els valors que donen les llengües, cada vegada més es necessiten llengües globals, cada vegada més les persones tenen la percepció que necessitaran comunicar-se més enllà del propi territori, i això no era així als anys 80, o no era tan així. La segona cosa que ha canviat és que cada vegada més hi ha una percepció de normalitat, sembla que no calgui fer polítiques lingüístiques, sembla que no calgui fer una intervenció activa per normalitzar el català, en el nostre cas. La tercera cosa que ha passat és un canvi demogràfic molt important. Tenim a tots els territoris de llengua catalana una arribada de població durant els últims 10 anys importantíssima, segurament especialment a Catalunya, però també a tot arreu. Tot això ha revertit en què la relació entre la llengua i les identitats, entre les llengües i les identitats, tampoc és la mateixa que fa uns anys. Cada vegada tenim, almenys a Catalunya, que és el que conec millor, més persones que ens diuen que consideren com a llengües pròpies, personals, tant el català com el castellà, sobretot la gent jove, i cada vegada tenim més joves que ens diuen que consideren com a llengües primeres, com a llengües que van aprendre a casa de petit, alhora el català i el castellà, i això també vol dir que estan canviant coses. I finalment, hi ha una altra cosa que ha canviat també, i és que, així com durant els anys 80 i probablement part dels 90, la idea de normalitzar l'ús del català era una idea molt lligada als valors, a la recuperació de les llibertats democràtiques, avui això no és tan així. I fins i tot ja no és políticament incorrecte, per dir-ho d'alguna manera, pensar que la llibertat no és poder aprendre català i parlar català, sinó que hi ha gent que diu que la llibertat és no haver d'aprendre català i fins i tot no haver de rebre serveis públics en català. I això avui, aquest discurs el tenim, com sabeu. Per tant, enmig de tot això, no només jo, sinó altres persones, companys i persones amb qui comentàvem tots aquests temes, ens sentíem inquiets i ens va semblar que probablement havíem de reflexionar sobre alguns fonaments teòrics que havien inspirat la nostra política lingüística dels anys 80. A la nostra àrea, i segurament a gran part del món, la política lingüística l'hem fet els lingüistes i els sociolingüistes. També a Catalunya especialment, la política lingüística l'han fet els juristes. Hem vist avui, acabem de veure ara, que hi ha hagut juristes molt importants que s'han especialitzat en dret lingüístic i que han construït un sistema jurídic per la normalització lingüística. Però, en canvi, és curiós com pocs teòrics de la política, pocs especialistes en ciència política, s'han interessat en profunditat pel que és la gestió política de les llengües. Sí que n'hi ha alguns, hi ha l'Albert Berenxadell, que de fet també ve de la lingüística, o hi ha en Jordi Argelaguet a Catalunya, però en general trobem pocs teòrics polítics que hagin pensat com es gestiona tot això tan complex de les llengües. Llavors, hi va haver un moment en què vaig interessar-me per aquests temes, vaig començar a llegir i al final vaig anar a parar una mica en això que us presento avui i que ara mateix està també en perfeccionament perquè estic estudiant ara també, estic fent estudis de polítiques a la Pompeu Fabra amb en Ferran Requejo, que és un especialista de la diversitat, de la gestió de la diversitat i de les minories nacionals i per tant estic aprenent-me. Bé, començo doncs. A veure, una mica
per centrar el que és política responsable i legítima en general, ja abans d'entrar en les polítiques lingüístiques. Clar, parlem de política pensant en tot allò que han de fer els governs, aquell dret i el deure que tenen els governs de prendre decisions en relació amb les necessitats de la seva ciutadania. La política és responsable quan aquests governs poden respondre, poden explicar per què fan accions i poden donar unes respostes raonades i raonables sobre els objectius que tenen i les mesures que prenen. I aquesta política és legítima quan aquests objectius i aquestes mesures estan relacionats amb l'interès comú, quan els objectius són valuosos, les mesures són proporcionades i quan s'han establert per procediments democràtics. Per tant, hauríem de poder veure què són polítiques lingüístiques en aquest marc. Bé, començaré la intervenció fent un breu apunt sobre el marc polític de la democràcia liberal, que és el liberalisme és el marc teòric o moral que es mouen principalment les nostres democràcies. I el que és veritat és que de fa 15 anys a ara el marc liberal ha canviat moltíssim. La teoria, la pràctica no, o almenys en el nostre estat la pràctica no, però la teoria ha canviat moltíssim i per tant per mi va ser una sorpresa agradable veure que el liberalisme no és un territori tan hostil com pot semblar, o no és un territori que en aquests moments ens dugui a dir que, per exemple, el que deia l'Albert Blanxarell l'any 97, que va dir que la noció de llengua pròpia era il·liberal. En aquests moments la teoria política ha evolucionat i per tant ara ho veurem una mica, crec que pot acollir perfectament les polítiques lingüístiques que fem. Tocaré una mica també faré una mica d'anàlisi de la diversitat cultural, tocaré molt breument els principis de llibertat i d'igualtat i després ja entraré en alguns apunts sobre com gestionar la pluralitat lingüística i què entendríem per una política lingüística responsable i legítima i a manera de conclusió posaré 3 principis i un requisit. A veure si sóc capaç de fer-ho clar i ràpid. Bé, pel que fa al marc polític de la democràcia liberal, he optat per citar 3 fragments d'un llibre de Ferran Requejo i de Miquel Caminal que es diu Liberalisme polític i democràcies plurinacionals. I ho he fet perquè em sembla que aquests 3 fragments són molt aclaridors de tot allò que ens permet fer avui el liberalisme. I, per exemple, veurem que la sentència del Tribunal Constitucional, aquell fragment que abans en Jaume Bernet ens explicava, és absolutament una mala interpretació d'aquest marc. Bé, per exemple, la primera cita és: les societats actuals s'han tornat massa complexes per ser explicades per unes concepcions polítiques que estaven pensades per un nivell de diversitat social, nacional i cultural molt menor que l'actual. Avui cal establir una interpretació molt més refinada dels valors més bàsics de la tradició liberal i democràtica: la llibertat, la igualtat, el pluralisme i la justícia. La complexitat exigeix teories més sensibles a les variacions de la realitat empírica i, sobretot, solucions pràctiques molt més adients al pluralisme de les societats actuals. És a dir, la diversitat, que en aquests moments és una característica inherent de les societats modernes, ha fet que probablement allò que era una excepció fa uns anys, ara sigui la norma. Per tant, podem parlar d'immigració, podem parlar de minories nacionals. Les minories nacionals o les nacions minoritàries, per exemple, eren la irregularitat del sistema dins els estats, dins el model dels estats-nació. Ara formen part de la norma de la diversitat que inclou nacions minoritàries i inclou immigració. Per tant, tenim un marc molt millor per construir polítiques de la diversitat. L'altra cita es refereix als estats. Diu: resulten insostenibles les assumpcions teòriques i pràctiques de caràcter estatalista que en nom de la integració política tracten les diferències culturals i nacionals internes dels estats com desviacions particularistes, quan en realitat les versions universalistes de la igualtat de ciutadania, la sobirania popular i la no discriminació actuen parcialment a favor de les característiques particulars dels grups hegemònics o majoritaris de l'Estat. Això és una mica el que comentava abans en relació amb el País Valencià, la Mercè.
I finalment la tercera cita diu: avui ens trobem en un nou vessant de caràcter nacional i cultural de l'equitat política de la qual parlen les teories de la justícia. Un aspecte que resulta imprescindible en el moment d'avançar cap a unes democràcies amb una qualitat ètica més elevada. Es va obrir camí la idea que l'uniformisme és enemic de la igualtat i que el cosmopolitisme passa per establir un explícit i ampli reconeixement i acomodació del pluralisme nacional i cultural de les democràcies, el de les majories i el de les minories. Amb això he volgut només donar-vos una pinzellada perquè veieu que actualment el que s'està teoritzant sobre el liberalisme és un marc teòric molt favorable a la gestió de la nostra diversitat. A Catalunya, probablement, la persona que lidera aquest corrent és en Ferran Requejo, però ja fa bastants anys que al Canadà hi ha força teòrics que treballen en aquesta línia i també hi ha teòrics que hi han arribat no tant des dels problemes de les nacions minoritàries, sinó també des de la gestió de la multiculturalitat i la immigració. Per exemple, a mi hi ha un teòric que m'agrada especialment, que es diu Vico Parek i que és britànic d'origen hindú i que ha treballat tots aquests temes també pels problemes que porta la societat britànica. Bé, sobre la diversitat. He volgut posar aquest adjectiu d'ineludible per fer referència a una cosa que a vegades es critica. És a dir, a vegades s'entra a voler valorar si la diversitat és bona o dolenta, si té valor moral o no. El meu plantejament és un altre. Això, en tot cas, seria matèria d'una altra xerrada, però la diversitat és aquí i la diversitat té un valor polític importantíssim perquè els estats i els governs han de gestionar aquesta diversitat. I bàsicament han de gestionar la diversitat cultural. Ara mateix la cultura té una importància política molt gran perquè les societats són molt diverses, a més, interaccionen entre elles molt més que passava en èpoques anteriors i perquè, a més, les persones tenim molta consciència de drets humans i els reivindiquem. I aquesta gestió cultural té dues dimensions, la individual però també la col·lectiva, i totes dues són importants. En la dimensió individual, els governs han de saber gestionar la cultura de les persones perquè està lligada a la personalitat, la identitat, l'autoestima i el benestar individual. Han de generar sentiments de pertinença a les comunitats i també han de tenir en compte que és bo que les persones puguin mantenir pertinences múltiples i es puguin sentir membres de diferents comunitats. I pel que fa a la dimensió comunitària o col·lectiva, està lligada a la protecció del patrimoni cultural de la comunitat. Una protecció que s'ha d'entendre no com la defensa d'allò que fa molts anys va ser, sinó d'un patrimoni cultural arrelat en el temps, però que evoluciona i que es projecta cap al futur. I que ha d'estar molt vinculat també a la voluntat mateixa de la comunitat de mantenir-lo. Per tant, és complexa la gestió d'aquesta perspectiva. Per tant, a quina conclusió arribem amb tot això? Arribem a la conclusió que en aquest marc, en el nostre context, el model polític de l'estat-nació és caduc, la unificació cultural en què els estats moderns han basat l'estabilitat i la cohesió ja no resulta viable i que, a més, la unitat de l'estat no equival a uniformitat, sinó que la mateixa uniformitat pot conduir a una secessió que els estats intenten. Això no ho dic jo, en aquest cas ho diu Vico Parek, que és aquest filòsof que us deia, i ho diu no referit específicament a les minories nacionals, sinó també a les societats diverses per immigració. Bé, per tant, els estats, o els governs en general, tenen dues exigències en conflicte. D'una banda, han de fomentar un sentiment d'unitat i pertinença comú entre els ciutadans, és a dir, han de fer que tots els ciutadans se sentin part d'aquella comunitat, però d'altra banda han de respectar la seva cultura perquè és l'única manera per suscitar la lleialtat i la confiança en el govern. I per tant això és una gestió complexa. Bé. Jo voldria destacar 3 conceptes que considero interessants en aquest marc de gestió de la diversitat cultural. El primer és d'aquest autor que us dic, que és el concepte d'identitat nacional segura. Ell diu que una identitat nacional segura, des del punt de vista col·lectiu,
per generar lleialtat ha de ser plural, ha de ser àmpliament compartida, ha de ser inclusiva i, a més, ha d'estar en permanent evolució. I, des del punt de vista individual, els estats, els governs han d'afavorir la pluralitat d'identitats socials, la pluralitat de perspectives en cada individu, les seves pertinences múltiples i han de fer que els individus tinguin visions del món àmplies i matisades. D'aquesta manera, la convivència serà millor i l'estabilitat nacional, en aquest sentit, serà molt més gran. Bé, l'altre concepte important sobre el qual es podria parlar molt, només faig un apunt, és que el liberalisme ha entès tradicionalment la justícia social vinculada al que se'n diu la redistribució econòmica, és a dir, equilibrar desigualtats que tenen origen econòmic. Però en el liberalisme actual tot això ha evolucionat i es considera que aquesta justícia social inclou tant les polítiques de reconeixement d'identitats culturals com les de redistribució econòmica, perquè són enfocaments complementaris dels mecanismes de marginació i exclusió. Però aquest és un discurs que encara ens trobem, hi ha un discurs que encara ens trobem de vegades a la premsa o en els de determinats partits polítics que diu, per exemple, referint-se al govern de la Generalitat fa uns anys, deia la Generalitat fa polítiques identitàries en detriment de les polítiques socials. És un discurs que s'ha fet des d'algunes posicions liberals. Doncs bé, això és demagògia, perquè les polítiques socials també inclouen la gestió de les identitats de les persones i dels grups. I finalment, un concepte que aquest sí que el sabem més i el tenim més conegut, sobretot perquè en l'Isidor Maril va treballar molt fa uns anys, és la idea d'interculturalitat, que en societats que reben molta immigració, la convivència s'ha de basar sobre un compromís recíproc entre la societat acollidora i la nova població immigrada, que ha d'integrar-se en la cultura de la societat que els acull, però alhora aquesta societat que els acull ha de respectar i ha de donar valor també a les cultures dels que Bé, avui la meva exposició és molt teòrica, després la pràctica és complicada. Bé, pel que fa als principis de llibertat i d'igualtat, d'això en podríem parlar 2 dies o 2 setmanes seguides, segurament, però només faig un breu apunt també, perquè moltes vegades es tergiversen sovint. Bé, d'una banda, el liberalisme tradicional s'ha basat en la idea de neutralitat i de no intervenció, en la idea que l'Estat no ha d'intervenir perquè tothom sigui igual. Però, com hem vist, la neutralitat de l'Estat sempre afavoreix la cultura majoritària. I s'ha d'entendre la igualtat com la igual llibertat o oportunitat de ser diferent. I per això, tractar igual les persones no significa tractament idèntic, sinó diferencial, donar-los drets diferents. Aquell fragment que llegíem Jaume Vermet abans de la sentència del Tribunal Constitucional, del recurs, em sembla, del Tribunal Constitucional, no, de la sentència sobre l'Estatut, sobre la idea de preferència de les llengües, no entén això així. És a dir, el principi fonamental pel qual les polítiques socials a les nostres societats han funcionat és el de donar drets a determinades persones en detriment d'altres. Per exemple, les persones de rendes més baixes tenen drets que no tenen les persones de rendes més altes. Tenen dret a un habitatge protegit, per exemple, o tenen dret preferent a una escola pública. I això vol dir que altres persones no tenen aquests drets. I aquest és un principi que funciona també en moltes altres polítiques socials. Per tant, ens anem a la idea de drets i deures. Els drets sempre impliquen deures per a altres persones. Quan algú té drets, vol dir que un altre té obligacions, i tenir obligacions vol dir tenir menys llibertat, és a dir, veure la llibertat limitada. Per exemple, en aquests casos que dèiem, les persones que tenen rendes altes no tenen llibertat d'accedir a un habitatge de protecció oficial, per exemple. O, per exemple, quan es donen drets als treballadors de tenir un salari mínim o un horari màxim,
Vol dir que els empresaris perden llibertats de fer treballar els treballadors totes les hores que vulguin o de pagar-los un sou menor. Per tant, és un mecanisme que funciona amb normalitat en totes les polítiques socials. Però moltes vegades en el discurs polític, dret i llibertat s'utilitzen com a sinònim, i no ho són, sinó que més aviat llibertat és un sinònim, no és ben bé això, però està molt relacionat amb la idea de poder. Qui té més poder té més llibertat, i per tant als sistemes democràtics es restringeix la llibertat dels poderosos per garantir les oportunitats als febles. Els empresaris se'ls considera més poderosos, per tant han de restringir les seves llibertats perquè els treballadors tinguin els seus drets. Tot això que veiem tan clar en les polítiques socials de redistribució econòmica també es pot aplicar igual, exactament igual, a les polítiques culturals, i es pot aplicar tant als drets individuals com als drets col·lectius. El que passa que és més complicat. Per tant, bé, entrem ja en la idea de com apliquem tot això, que ja d'entrada ja es veu que és complicat, com apliquem això a la gestió de la pluralitat lingüística. A mi m'agrada molt aquesta cita de l'amic Malouf, que diu que la llengua és l'eix de tota la diversitat pel seu doble vessant d'instrument de comunicació i de factor fonamental d'identitat i pertinença. I com anirem veient, aquest vessant més instrumental de la llengua i aquest vessant més simbòlic i identitari contínuament els haurem de gestionar en les polítiques lingüístiques. L'un ens porta a la igualtat d'oportunitats i l'altre ens porta a l'autoestima, a la capacitat, a la seguretat, a la personalitat dels individus. I això és molt complicat, perquè així com quan parlem dels drets de la dona, doncs la dona és un concepte bastant clar i bastant únic al món, bastant únic. Quan parlem de les llengües, quan parlem dels drets lingüístics de les persones, no parlem d'un concepte que sigui tan clar. Tenim poblacions on conviuen individus que tenen llengües diferents i que tenen relacions amb aquestes llengües diferents, perquè tenen diferents llengües primeres, han après diferents llengües al llarg de la seva vida i com que a més volem que cada vegada tots siguem més plurilingües, volem que la nostra societat sigui cada vegada més plurilingüe, tot això es va complicant progressivament. Per tant, quan parlem de drets lingüístics estem parlant d'una cosa molt complicada. Parlem de moltes llengües i de molts individus amb relacions diferents en aquestes llengües que a més poden variar al llarg de la vida. D'altra banda, l'aprenentatge d'una llengua, l'accés a la part pràctica també no és el mateix aprendre una llengua que adquirir un determinat hàbit cultural. Aprendre una llengua vol un grau d'esforç individual molt gran i també vol un grau d'esforç pel govern molt gran. S'han d'invertir molts diners per donar facilitats a l'acolliment lingüístic i l'immigració, per exemple. I després, si ja entrem en la gestió de quins són els espais de les llengües, com donem preferència a l'ús de les llengües en determinats àmbits, quines funcions han de tenir les llengües perquè continuïn pervivint i quins són els drets i els deures dels governs i de les persones, això és molt difícil de gestionar. Hem de ser conscients que és molt i molt difícil de gestionar. Per fer un resum de tot això, quins deures tenen els governs? Quins deures crec que podem convenir que tenen els governs? D'una banda, el deure de preservar el patrimoni lingüístic de la comunitat que gestionen i d'altra banda, que això estaria més vinculat a la part simbòlica de la llengua, i l'altra banda, el deure d'afavorir la cohesió social i el benestar de la població, que estaria més vinculat a la part instrumental, però no només a la part instrumental. Per tant, hi ha un deure d'intervenir. Hi ha un deure d'intervenir en polítiques lingüístiques. Per tant, aquestes polítiques tindran un determinat grau de coerció, la paraula és molt lletja, però bé, vol dir que s'hauran de limitar llibertats en alguns casos, sempre que hi hagi raonabilitat perquè s'estiguin perseguint uns objectius valuosos i les mesures que s'apliquin siguin proporcionades. Anem a veure un primer objectiu valuós. Un primer objectiu valuós que amb tota aquesta teoria que hem vist podem convenir que hi hauria acord que és efectivament un objectiu valuós, és preservar aquest patrimoni lingüístic col·lectiu. I això vol dir, crec que vol dir, afavorir la vitalitat de les llengües en funció de dues coses, del grau de vinculació al territori i també de la seva vulnerabilitat, de la seva feblesa en aquest territori. És a dir,
com més vinculació al territori, més obligació tindrà aquest govern de vetllar per aquestes llengües i com més vulnerables siguin, més mesures actives haurà d'aplicar. Per tant, estem parlant d'una visió diacrònica, és a dir, que anem a buscar les arrels històriques, però també una visió evolutiva. Volem que hi hagi unes llengües que es transmetin cap al futur. I aquí tenim les idees de sostenibilitat lingüística i aquí tenim, en aquest enfocament, crec que tenim la noció de llengua pròpia, la noció de llengua pròpia de la col·lectivitat. I hi ha un aspecte molt important d'això, que preservar el patrimoni lingüístic vol dir preservar, mantenir viva la voluntat d'ús dels parlants. I això és així des d'un punt de vista sociolingüístic, perquè els parlants han d'haver dipositat una sèrie de valors i també d'expectatives relacionades amb el seu propi progrés social per continuar parlant aquelles llengües i per transmetre-les als fills, però també és així des d'un punt de vista de la teoria política, perquè els teòrics polítics diuen per molt valuós que sigui l'objectiu de preservar aquest patrimoni, si els parlants els és igual, si els ciutadans ja no li donen valor, no hi ha cap legitimitat, o sigui, un govern no tindria cap legitimitat a obligar els parlants a parlar una llengua. Per tant, aquí tenim un punt crític. Quines mesures podríem considerar proporcionades? Doncs totes les mesures que ens portin a preservar aquests espais d'ús, a donar funcions de prestigi, a fer que aquestes llengües serveixin per la promoció social, tot allò que està relacionat amb el que alguns teòrics en diuen els drets lingüístics no instrumentals, que són els que deriven de l'oficialitat de les llengües. És a dir, els drets que no estan vinculats al coneixement que una persona tingui de la llengua, sinó al fet que aquestes llengües siguin oficials. És a dir, cal que els parlants de les llengües del territori tinguin un entorn lingüístic segur, puguin expressar-se sempre en la seva llengua sense cap problema. I això vol dir que les llengües vulnerables han de tenir usos preferents en alguns àmbits i que, per tant, les llengües fortes poden ser objecte d'algunes limitacions. Bé, anem al segon objectiu valuós, la cohesió social i el benestar de les persones. Bé, en aquest cas, aquí tenim la idea d'afavorir el benestar dels parlants a les diverses llengües. He posat parlants en cursiva perquè és un concepte, una etiqueta molt àmplia, però bé, ja ens entenem. I aquest benestar dels parlants no agafa la visió més històrica i més simbòlica de la defensa del patrimoni, sinó que és una visió de la comunitat actual. Té un punt de vista més social o més cívic. Aquí estem parlant de ciutadania, de participació, d'igualtat d'oportunitats i per això aquí és on tenim una altra noció important, la noció de llengua comuna o la noció de llengua pública comuna. De fet, la noció de llengua comuna té una tradició molt gran en el pensament liberal i és la tradició que ha portat a la idea de la llengua comú d'Espanya, però la tradició liberal de l'Estat-nació concep la llengua comuna com una llengua excloent d'altres llengües. Crec que també és perquè probablement es va crear en un moment en què la visió del parlant era monolingüe. Llavors, és un concepte excloent que ara no és vàlid. Nosaltres hem començat a incorporar bastant recentment la idea de llengua comuna, no així com la llengua pròpia, que la llengua pròpia ja la tenim en el nostre Estatut d'Autonomia i que, per cert, ara no sé si és aquí Jaume Vernet, però la noció de llengua pròpia, en Jaume Vernet explica que neix com a contraposició a la noció de llengua comuna. No sé si, Miquel, tu hi estaries d'acord, però en canvi, ara poden conviure les dues nocions. La noció de llengua pròpia des d'aquesta perspectiva més simbòlica i la noció de llengua comuna, o llengua pública comuna, que és com s'anomena al Quebec, que és d'on hem anat traient nosaltres la majoria de conceptes, i poden conviure i poden referir-se perfectament a la mateixa llengua des d'aquestes dues perspectives, la perspectiva més simbòlica i la perspectiva més instrumental. Bé, finalment, quines mesures tindríem en aquest segon objectiu valuós? D'una banda, els individus han de ser plurilingües, han de conèixer les llengües rellevants, el català, el castellà, l'anglès o altres,
perquè això és l'única via per la igualtat d'oportunitats. I a més aquest poliglotisme també afavorirà que les persones siguin favorables a una determinada política lingüística de recuperació d'unes llengües. Si les persones no coneixen el català, difícilment els semblarà necessari o legítim potser recuperar el català. Si el parlen, la seva posició, la seva sensibilitat serà molt diferent. I l'altra cosa que convé fer en contextos com els que tenim nosaltres de molta immigració és facilitar la incorporació, no només amb aprenentatge de llengua, sinó quan calgui, també convé emprar les seves llengües en els serveis públics com a carril d'acceleració. És un concepte que la Secretaria per la Immigració a Catalunya emprava força, és a dir, com a manera d'entrar en la cultura del país i com a manera d'accedir després a l'aprenentatge de les llengües del país. I aquí és on tenim aquesta idea de drets instrumentals. Abans veiem els drets no instrumentals. Aquí els drets instrumentals estan relacionats amb la incapacitat de les persones de comunicar-se amb les llengües oficials. Vol dir que en determinats casos s'han d'utilitzar les llengües no oficials i això que he posat en cursiva, mínim gaudi efectiu de drets, això ho diuen alguns juristes, però dius, clar, això no pot ser universal de cap de les maneres perquè implica molts recursos. Però bé, quan un govern tingui recursos i quan hi hagi la necessitat, caldria emprar aquestes llengües en determinats moments en els serveis públics i també afavorir l'aprenentatge. Per exemple, això a Catalunya es fa en horaris preescolar a les escoles, no sé si aquí també a les Balears, però és aquesta línia d'actuació. Per acabar, crec que vaig força bé, Bé, per acabar. A manera de conclusió, crec que hi ha 3 principis generals que hem d'observar en les polítiques lingüístiques. El primer és que hem de treballar en un model polític orientat a la construcció d'una societat plural, inclusiva, cohesionada i en evolució. Això s'ho ha d'aplicar a l'Estat, però també ens ho han d'aplicar les comunitats autònomes que són part de l'Estat, encara que no tinguem una sobirania plena, perquè és la manera de generar lleialtat entre els nostres ciutadans. Una societat formada per persones plurilingües que se sentin capacitades en les llengües que són importants en la societat, perquè això revertirà en la seva autoestima i en el seu benestar i també en aquesta lleialtat que es necessita. I després, finalment, una distribució de funcions de les llengües que faci possible la sostenibilitat. I aquí és evident que cal intervenció pública i que la neutralitat no és possible. I un requisit. Aquesta és una preocupació que tinc i que segurament compartim amb molta altra gent, i és que la teoria política sempre deixa molt clar que totes les mesures que es prenguin s'han de prendre com a mostra i com a resposta a la voluntat de la població. I això crec que és una qüestió que hem d'afrontar, és a dir, el marc teòric és molt favorable, penso, que això és el missatge que us vull donar, el marc teòric és molt favorable a les polítiques que estem fent, malgrat el que digui el Tribunal Constitucional, però és veritat que tenim una població complexa i que hem de gestionar com influir d'una manera legítima en la seva voluntat. Això vol dir moltes coses. Vol dir que la voluntat de la població és tant la voluntat dels catalanoparlants com la voluntat dels no catalanoparlants. Aquí també faig servir l'etiqueta que inclou moltes coses, que catalanoparlants i no catalanoparlants, inclou moltes relacions diferents amb les llengües, però això vol dir que la gent que està parlant català l'ha de voler parlar, i la gent que és capaç de parlar-lo l'ha de voler parlar, i ha de voler que els seus fills el parlin, i els seus fills també l'han de voler parlar. Això és important. I després que els que no el parlen l'han de voler aprendre, han de tenir aquest interès per aprendre'l, i també, si no el volen aprendre, han de considerar legítim que tinguin limitats alguns drets, perquè hi ha altres ciutadans que han de garantir els seus drets. Clar, estem en un context de participació democràtica i, per tant, estem en un funcionament de majories i de minories. Per exemple,
tota la teoria política sobre aquestes qüestions de les llengües que s'ha desenvolupat al Quebec és molt segura perquè ells es basen que un 80% de la població parla francès al Quebec i per tant tenen claríssim que qui mana és la majoria. Nosaltres tenim una situació molt més complexa i bé, hi ha teòrics, l'Albert Braisadet bàsicament que posa molt l'accent en aquesta qüestió. A Catalunya actualment tenim al voltant d'un terç de la població, potser una mica més, potser si sumem les persones que diuen que s'identifiquen tant amb el català i amb el castellà i que parlen habitualment català i castellà, tenim una mica més d'un 40% de la població, però no tenim una majoria de parlants. I jo crec que no passa res des del punt de vista de la legitimitat de les polítiques que fem. És a dir, el valor no és tant tenir una majoria de parlants, sinó tenir una majoria de la societat que dona valor a determinades llengües i que considera legítimes les polítiques de protecció de les llengües del territori. És a dir, si un dia la nostra societat tingués molts més homes que dones i les dones fossin minoria, que ara no és així, però si ho fos, no per això podria deixar d'estar d'acord en donar determinats drets a les dones o determinades quotes de participació si fos necessari. I es podria arribar a un consens. Per tant, crec que no és imprescindible que en un territori hi hagi una majoria de parlants d'una llengua per legitimar les polítiques a favor d'aquesta llengua. L'altre punt difícil és la capacitat d'intervenció dels governs. És a dir, nosaltres hem fet planificació lingüística. N'hem dit així perquè en deien així al Quebec i la idea de la planificació lingüística és la idea que hi ha un govern que planifica i que planifica el que fan els seus ciutadans. És la idea de les polítiques de dalt a baix. I aquesta és una idea que no només en política lingüística, sinó que en general en les polítiques socials s'ha vist que en aquests moments no funciona. Per exemple, amb tot el que s'està fent amb l'e-governança, amb l'administració electrònica, es posa molt l'accent en què és la ciutadania la que ha de dir la seva opinió i es parla de l'empoderament de la ciutadania. Per tant, hem de tenir això present, hem de deixar que la gent digui la seva, que parli i que opini. I els governs cada vegada tenen menys capacitat d'intervenció en el que fan els seus ciutadans, perquè tenen molt menys poder, perquè hi ha els ciutadans tenen moltes fonts d'informació i els estats no són poderosos com eren abans. Per tant, idees clau. Cal afavorir el diàleg, el que els politòlegs, hi ha molts politòlegs que han escrit moltíssim sobre això, perquè no passa només amb les llengües, passa amb moltes altres polítiques. Cal afavorir el que els filòsofs polítics en diuen la deliberació reflexiva, per poder arribar a un consens. Els filòsofs polítics parteixen de la base que sempre hi ha conflicte a les societats i que s'ha de trobar una fórmula que permeti que les persones reflexionin i puguin arribar a algun determinat grau de consens. A vegades tot això pot sonar una mica naïf, jo a vegades quan llegeixo alguns teòrics d'aquests dic això és una societat ideal, però bé, com a mínim és un model, les teories moltes vegades són ideals. I per acabar, volia, com de la mateixa manera que he començat, posar-vos una cita d'un llibre de dos teòrics polítics. El primer, que es diu Off, bé, tots dos són alemanys i tots dos han treballat molt aquesta idea de la participació ciutadana i de la formació de la voluntat del poble, the will of the people, que diuen en anglès. I ells consideren que hi ha dos tipus de voluntat dels ciutadans. Una voluntat que li diuen empírica, que consideren que és la voluntat que es basa bàsicament sobre el valor de la llibertat i de la pròpia llibertat, dels interessos personals. Llavors una persona per aquesta voluntat empírica sempre defensarà els propis interessos. Però ells diuen que s'ha de construir una altra voluntat més reflexiva que ha de tenir també en compte altres valors, no només el de la llibertat, sinó també el de la igualtat, el de la solidaritat i el de la justícia. I llavors us he posat un fragment que l'he traduït a la meva manera i diuen: no n'hi ha prou amb les lleis.
Cal tenir en compte les preferències de la gent i estimular la deliberació per afavorir una preferència reflexiva, fruit d'una confrontació conscient entre el propi punt de vista i un punt de vista oposat, o de la multiplicitat de perspectives que el ciutadà, després d'una reflexió, és probable que descobreixi en ell mateix. Cal, en un marc de llibertat, reemplaçar l'elitisme tecnocràtic pel judici competent i conscient dels ciutadans. Bé, a mi em sembla que aquí és on tenim un dels reptes importants a les nostres societats, però també crec que el consens el tenim. Però la deliberació reflexiva costa molt. Costa molt en política lingüística i en la majoria de coses. Però crec que aquí hi hauríem de treballar per fer un bon discurs, perquè podem justificar molt bé les nostres polítiques, però hauríem de treballar per arribar a la gent i no amagar el cap sota l'ala. Crec que hem d'afrontar la realitat. Tenim societats molt complexes, tenim molta immigració, tenim una joventut que bé, sembla que associa el català al sistema i que cada vegada dona menys importància a una relació d'identitat amb el català en alguns sectors. I per tant crec que tot això ho hem d'afrontar i que necessitem molt construir discurs. Molt bé, moltes gràcies.